Benvinguts a audio.png. Escric com a paraula punt, no com el símbol punt. P-U-N-T. Sí. Nosaltres som l'Àlex i el Dan. I això és un podcast de notícies recents. Bueno, aviam, recents de l'últim mig mes, tampoc ens escanyem, Bueno, sí, de l'últim mig mes. Però seriós, És un podcast seriós. Sí, seguim les notícies arran d'informació i no ens distraiem mai. Bé. Doncs això, gaudiu d'unes 2 o 3 notícies d'actualitat i, de 2 gamorros us troben de gràcia. Àudio. Punt. PNG. Àlex, Digue'm, Daniel. què tal les nevades? T'han afectat a tu a Barcelona? Bueno, personalment no m'han afectat, però crec que tant tu com jo, treballant a la indústria de viatge, a lo millor ens ha tocat una miqueta. Jo no sé de què em parles, jo he pogut passar el Nadal, així que jo em considero content. I tu què tal? M'agrada que la fita, la teva resolució d'any, sigui haver culminat el Nadal. Tio, mira, hi ha una filosofia de salut mental que és que alguns dies només estan per sobreviure'ls, saps? T'has alimentat, has sortit. Per mi hi ha anys que són de sobreviure. El 2020 l'he sobreviscut. Sí que està bé. No. Digue'ls als de la Comunitat de Madrid que els hi ha caigut una bona amb la tal Filomena. Digue-li als nens de la Comunitat de Madrid. Les famílies netegen els accessos a les escoles de Madrid per tornar a les aules el dimecres. Això és el 324 i la foto no la veus, però és d'un nen amb una pala, netejant les entrades de les aules i els llocs d'escola. Bàsicament, hi ha una miqueta de picabaralla política de quan es tornen a obrir les classes perquè, no sé si te n'has adonat, però hi ha una miqueta l'apocalipsis nuclear a fora, sobretot per allà a Madrid i tal. Covid, neu i bàsicament poques ganes de tornar a l'escola. No, m'agrada el concepte de portar un presoner a netejar la seva pròpia cel·la, saps? Rotllo, mira, en 2 dies hauràs de tornar aquí, et portem per netejar-ho i bueno... Clar, no, vull dir, no, tu crec que no m'has entès. No és que els hagin obligat, els nens. Les famílies hi van de bon grat, de bona fe. Hi van ells, vull dir, els obliguen els pares, les mares. Però bàsicament és exactament el que tu dius. Passes un any, com a nen, tu tens 7 anys. Sí. Has viscut la major part de la teva vida, un setè, amb mascareta. Fantàstic. Anant a escoles amunt i avall, i quan no, anant per conferència. I la nevada que tens per poder escaquejar-te de les escoles et fan a tu netejar les entrades perquè el dia següent, el dimecres següent, quan ja estiguis cansat i ple d'agulletes, hagis de tornar a fer mates a les 8 del matí. A més m'agrada perquè, no sé si ho saps, però aquesta nevada O sigui, mai s'ha registrat una nevada igual des de 1971. Perdó. És a dir, portem 50 i pico anys sense una nevada així, com a mínim a la Comunitat de Madrid. Sí que ha nevat una miqueta i tal, però no fins a aquesta intensitat. I és com un, nen, estàs en una fita històrica, podries estar jugant a la neu, però saps què farem? I farem de bon grat. Anirem a netejar les escoles perquè hi puguis anar, perquè sé que et fa molta il·lusió. Quin monstre has de ser per fer-li així al teu fill, tio? M'acabo d'imaginar, perquè estic imaginant què hi havia de bonic a l'escola, doncs l'esbarjo, l'hora del pati, etc. Me'ls imagino. Mira, nens, com a hora del pati, o com a hora d'educació física, aquí teniu pales, i com que ha tornat a nevar i hi ha el pati sencer colgat de neu, ja sabeu què heu de fer. Qui en tregui més té un positiu. A més m'encanta, perquè no sé si ho sabeu, però treure la neu amb les pales és una putada. Perquè una cosa és... Treure la neu ja és cansat de per si. Treure la neu amb 7 anys és una putadíssima. Però és que treure la neu amb 7 anys, amb una puta pala. I si la neu està congelada, a més... Hòstia, les relliscades, les tortes de peu, els coccis trencats... Per cert, que això és un estudi que es va fer als Estats Units, evidentment, perquè allà és o desert o neu. Sí. Aparentment, treure la neu amb pala és la causa número 1 d'hivern d'atacs de cor. Perquè amb l'esforç que estàs fent, el sobreesforç que estàs fent de cor per bombejar sang i tot això, i el fred que et colga a tu, aquest imbalans fa que el cor es desestabilli d'una manera terrible i estàs allà traient la neu i dius, hòstia, sí que m'estic cansant, no sé què. I les teves últimes paraules són, carinyo, crec que ja podem treure el cotxe del pàrquing.
em sap greu perquè realment pensava que morts per Viagra superarien aquest tipus de mort. Tenia l'esperança que l'ésser humà tindria les seves prioritats centrades, però... Aviam, tu pots treure la neu com vulguis, jo empalmat no. Personalment, treure la neu empalmat de Viagra no és una cosa que vulgui fer. Home, jo et dic, ja que vas a treure la neu, doncs ves calentet. Clar, si el teu objectiu és tenir un atac de cor, jo crec que anar amb la segona pala preparada per si de cas et dona números de loteria. Mira, saps què? Ara em ve la factura de totes les compres del Nadal, deixa'm treure la neu, prenem-me una Viagra. Exacte. I a veure què passa. Et muntarem una galladeta de Kentucky Fried Chicken, també per una miqueta de colesterol, i te l'anirem alimentant així. T'imagines com les gorres aquelles d'Estats Units que tenen dues cerveses al cap i llavors els tubs que van a la shop, doncs en vez de la salsa... Hòstia, la salsa ajo del Papa John's. Sí, no, però clar, el pitjor és que si estàs als Estats Units hi ha la trampa final per l'atac de cor, que si un cop t'ha agafat l'atac de cor, tens l'oportunitat de veure la factura del metge per un segon atac de cor, saps? És com... És foolproof. Hòstia. Sí. Però sí que he llegit històries de... Ui, m'està donant un xungo, m'està donant telele als Estats Units. I dic, hòstia, no sé si trucar una ambulància perquè la factura de l'ambulància taxi no me la puc costejar. Així que què faig? Pues una miqueta de gel, una miqueta de camamilla i que es passi. I bueno, la gent no se li passa. M'agrada pensar que la homeopatia surt d'americans intentant evitar les factures del metge. Dit això, per favor, totes aquestes persones que esteu d'acord amb l'homeopatia, no m'estic cagant amb vosaltres, l'homeopatia funciona en certs casos. Disclaimer, no estic en contra de vosaltres. No funciona! El Daniel considera que no funciona. Bueno, dispenseu, escolteu, funciona. Jo crec que l'homeopatia és un gran hidratant. És una font d'hidratació en cas de que estiguis assedegada i busquis una miqueta de gust a l'aigua. Estàs parlant de fer te? Què? Estàs parlant de fer te? És possible que sigui parlant de fer te. Oh, Déu meu. Sí, no sé si tenim comment section, però si tenim comment section, ja ho sabeu, @Daniel Giralt-Lent, cabró. És el meu handle, l'he reservat només per això. Jo aposto per tenir una secció de comentaris i des del dia 0 tenir-la bloquejada. Saps? O sigui, que estigui allà, però que estigui en gris tota l'estona. Clar, més val prevenir que curar, no? Com amb l'homeopatia. més et val no curar que curar, com l'homeopatia. Sí. Jo deia a la meva àvia, pren-te una tassa de te perquè no t'agafi res. I què tal la teva iaia? Bé, estava molt fina. Ah, guai, perfecte. Cabron. Tampoc. Podia ser Què li desitges mal a la meva àvia homeòpata? No. Jo li desitjo bé, però també és homeòpata. Clar. Un escalf que el necessiten els nens de Madrid, o un escalfo, perquè m'entenguin, i sort amb les classes de català... No, bueno, allà no en fan. Sort amb les classes de naturals a les 9 del matí. I això, shout-out a vosaltres perquè, sincerament, esteu aixecant el país literalment. Sí. Però aixecant-lo de les ruïnes de la neu. Desenterrant-lo, sí. Desenterrant-lo. Així que, vinga, nois, vosaltres podeu, sé que no ens esteu escoltant, però vull donar aquest missatge d'esperança. Exacte. Si hi ha una persona, si hi ha un col·lectiu al que hem de no volem insultar, són els nens. Sí, generació N, per la neu que han hagut de treure. Ei, sóc l'Àlex. Espero que us estigui agradant el podcast fins ara. Això és el que el Dan i jo anomenem un entremès. Un espai on si tinguéssim patrocinadors ensenyaríem els seus productes. Però com que no en tenim i som una miqueta pobres, doncs us donarem una recomanació. Bueno, de fet us en donarem dos, una certa i una falsa, perquè som així de ganyants. La meva recomanació és que en aquests temps, temps de quarantena, temps en els que estem sols, us recomanaria comprar-vos una planta. Jo personalment he trobat que fan molta companyia, i més si els hi poses nom. Ara, això sí, si viviu a Barcelona, millor que la regueu entre les 12 de la nit i les 8 del matí, perquè si no els pot caure un puro de la parra. Vinga, us deixo amb el podcast, que vagi molt bé! Hola, Daniel! Hola, què tal?
Jo em sembla que ja t'ho he dit, Daniel, és per quan he fet alguna cosa malament, normalment digue'm Dani, sisplau. Vale, ok, d'acord, em sembla bé, Dani. Ai, ara és incòmode. Ara és raro, Digue'm Daniel. Bueno, tal i com dèiem a la primera part, o tal i com direm a la segona part, no sé quina d'elles No és. hem d'editar primer. O sigui, de moment, ara ja has posat un temps aquí. Ara això ha de ser la segona part. Vale. No, ara ja no, vull dir, ja he dit que pot ser la primera o la segona. Ah, bueno, clar. És a dir, que has dit moltes coses per no dir res. Ah, exacte. Vale, guai. Total, infrapenny, infrapound, que diuen en anglès, que en català és dona'm un duro, dona'm una passeta, m'és igual. Perdona, què? Existeix l'expressió? Infrapenny, infrapound. No, home, no, en català. No. Que va existir aquesta expressió, tio. Dona'm un duro, dona'm una passeta. M'és igual un duro o una passeta, dona'm-ho. Això és poc català, però bueno. Home, no, és diners. Clar, però no pot ser igual. És igual, soc català, puc fer aquestes bromes. Bueno, total. Com dèiem, no sé si us aneu enterat, hi ha hagut una nevada. Bueno, en alguns llocs hi ha hagut una nevada. Aquí a Barcelona no ha caigut una merda. Aquí hi ha hagut una miqueta pixum de gat. Sí. O sigui, ha estat bé, però és pixum de gat. Sí, allò que provoca, diu, oi, a lo millor neva, que xulo, però... No, al final no. Jo aquí porto 11 anys vivint, he vist nevar un cop, i més que nevar era un petit film, un petit feix. Sí, una lleugera capa. Exacte. Sí, sí. Nevada de 2009, never forget. Que estava nevant aquí a Barcelona i jo no vaig poder tornar de Manresa, no vaig poder anar. Sí. Havia d'entregar una cosa i li van dir al profe d'internet escolta, que literalment els trens estan colgats i no podem venir. Estem parlant literalment online. Et puc passar el treball online? I diu, no, ha de ser presencial, així que teniu un 0. Amazing. A més, sí, perquè a més és el típic que quan neva una miqueta es para tot. Sí. I si no dic els de Madrid, que ho han flipat un rato, saps? Què ha passat? No, tio. Renfe tallada. Aeroport tallat. Hòstia. Què més? Hòstia, carreteres tallades. Perdona una cosa, molt alta ha de ser la neu perquè els avions els hagis de tallar, col·lega? Intenta despegar l'avió i fa pum, i entra directe a la neu. Perdona, capità, no podem despegar, tenim la puta paret de Joc de Trons aquí muntada a... Què tenen, Barajas? A Madrid? Crec que sí, a l'aeroport de Barajas. Tenim tota la puta paret de gel. Amazing. Però el collonut, i aquí ve la notícia que avui et porto, és que, evidentment, ha nevat, han hagut de netejar els carrers, sí. I hi ha hagut una conta de Twitter que es dedica a la fotografia històrica dels carrers de Madrid. Què, rotllo de planta o de... Jo entenc que deu fer comparatives entre les diferents imatges de Madrid de 1900 i pico a Madrid 2000 i pico, etc. Total, el tio estava mirant el mapa de carrers netejats, sí. I s'ha donat compte de que hi havia un forat on hi havia neu a tot arreu, excepte en una secció petita. Per cert, us passo la compte, perquè, clar, shout out tu al tio. Clar. Shout out tu al tio. Però això deu ser del centre ciutat, un lloc cívic, un lloc popular per les masses. Popularíssim, és popularíssim. És un prostíbul. Què? Nois, si podeu, aneu a visitar el Twitter @ls_madriles, que no Madrid, Madriles, MADRILES, i nois, busqueu aquest tuit perquè és bàsicament la carretera més despejada és la que rodeja el prostíbul més gran del centre de la ciutat de Madrid, que per cert, prostíbul que es diu Viva Madrid. Bueno, viva. Hombre. Perdona, no puc evitar sentir que has fet servir la paraula carretera en vez de carrer. O sigui, m'estàs dient que hi ha una comarcal que va directe al Viva Madrid. Jo crec que jo ho trobo completament normal. És un lloc de prestigi i de respecte. Tenen un drive-thru. Entres, piques el botó i demanes la comanda. Prostituta per cotxe, tio. O sigui, hola, que le puedo atender. Hòstia. No estem d'acord amb la prostitució... No estem d'acord amb la prostitució obligada. Vale. Si la dona decideix fer prostitució, doncs, more empowerment o ella... No, tio, o sigui, ara us seré sincer. A Amsterdam passa i elles mateixes s'ho gestionen. Jo no tinc cap problema amb això. Exacte. Dit això... Suport. Correcte. Suport i escalf. Dit això, i per intentar sortir de la controvèrsia com sigui... Sí, perquè t'has fotut... O sigui, mira que era fàcil apoyar els treballadors sexuals d'una forma positiva i dir, però les putes malament. Però jo els he apoyat de forma positiva.
et dic. Bueno, sí, clar, si tu vols ser prostituta... El tràfic prostituta... d'esclaves sexuals, doncs malament. És el que estàs dient. Si tu vols ser prostituta, endavant. El tràfic sexual no mola. Vale, guai. M'estàs dient que a Viva Madrid estan traficant sexualment? No, estic dient que Viva Madrid no sé quin és el seu rotllo perquè no he tingut el plaer de visitar-los. Viva Madrid l'he trobat bastant net, personalment. Vull dir, crec, m'han dit que estava força net i que l'accés està molt bé. Però, escolta, torna'm una miqueta al tema. M'estàs dient que estava tot colgat de neu excepte un cert accés a un cert edifici a tot Madrid. Tot no estava colgat de neu. Havien despejat els carrers principals de Madrid, que són les rutes de les vies principals i el prostíbul Viva Madrid. Perquè són les rutes principals, són el que la gent més freqüenta, collons. Exacte. Tothom ho sap. O sigui, tu vas a Madrid i vas pels museus, per al menjar i per al Viva Madrid. És així. Però, aviam, vale, d'acord. Que sí que fot gràcia i tot això. Però no entenc la polèmica si una colla de veïns s'han voluntariat a fer això. Hòstia, m'encantaria que a més fossin voluntaris. Com a... Però... Tios, necessitem despejar els carrers de Viva Madrid i tota la puta comunitat de veïns com... Hòstia puta, doncs sí, tio. Això, mira, això és una pel·li de Nadal que jo voldria veure, saps? Vull dir, aquest barri comes together this Christmas for a cleaning of the Viva Madrid. Però a més m'encanta... No és sobre el Pare Noel, no és sobre els Nadal, la família... Bueno, és sobre... Saps? Jo t'ho dic, a mi em sembla més això un capítol de Qui no hi quien viva. Però sí. Dit això, supercontent per Viva Madrid que tingui... Aquests aficionats. Aquesta fanbase. O sigui, hòstia puta, molt important com a prostíbul has de ser perquè et vinguin a netejar específicament els carrers a tu, t'ho dic. Jo et diré, exacte, molt bé ho has de fer i ara jo em sento un curiositat. O sigui, si el col·lega de Madrilers està fent publicitat balada sobre Viva Madrid, a mi m'ha convençut. Només per veure'l, saps? Només per... a nivell arquitectònic. Clar, perquè o sigui, el tuit no és dolent. El tuit no és un... vaya jeta tenen els de Viva Madrid. No, és un... Hòstia, tio, estava mirant això i mira, Viva Madrid està per fi despejat. Podem anar-lo a visitar ja. Però, aviam, una cosa que no m'ha quedat clara. Els que han tret la neu eren voluntaris locals? Això no ho sé. Veus? Això ja no... Perquè és que m'estic imaginant que siguin col·legues de l'Ajuntament de Madrid que estàs allà com a regidor de què és, d'infraestructura, no sé, i que diguis, bueno, mira, hem de treure això, i hòstia, Viva Madrid també. Saps? Vull dir, o sigui, a nivell d'afluència, això és pragmàticament el millor que pots fer. Però és que, a més, rotllo, la cirereta del pastís de tot això és que, a més, l'acció combina amb perfecció amb el nom de la nevada. Aviam. Que és Filomena, no sé si ho sabeu, l'agència meteorològica... Això és el personatge de còmic, no? Correcte. Vale. I la nevada també. I la mortadela també. La mortadela també. Perdó. Hòstia, no entens la referència. Déu meu! És igual, no cal que l'entenguis, és dolenta de collons. Molt dolenta, Això, no sé si ho sabeu, l'agència meteorològica... L'agència meteorològica es dedica a posar noms a les borrasques i diferents aconteixements que passen meteorològicament, i en aquest cas, com que és la 7ª borrasca que tenim, però la més forta, li han fotut la F, van de la A a la Z. Ah, guai, perfecte. I quan se'ls acaba, doncs... Hi ha un departament d'això? Vull dir, hi ha un departament d'això, de posar noms? O sigui, hi ha persones que les criogenitzen fins que hi hagi una altra tempesta, i llavors aquestes són gent que només pensen en noms, saps? El seu son de gel només els dediquen a pensar en noms. Sí, perquè no hi ha ningú més que pugui pensar en nom excepte aquestes persones. Jo crec que en aquesta vida naixem tots per un objectiu. I alguns d'ells és posar... agafar un diccionari de noms, arrencar-li les pàgines, enganxar-les a la paret, tirar un dardo, perquè és que no puc fer això, perdó, escalf. Sempre al departament de nomenclatura. Però a més, ha de ser un títol com impressionant, no? Ramon, el nombrador de tempestes. Filomena! Es diu Filomena. Molt bé, Ramon, ja ho tenim, no? Filomena! Congeleu-lo un altre cop. No, per favor, en tinc més! No! Foli el botó. És un patiment. El Ramon és un col·lega que està des del 1200 viu i com que viu només cada 5 minuts se li va allargant la vida, és terrible. A més m'agrada que li haguem ficat una veu ja de persona una miqueta més avançada d'edat, rotllo que porta molt temps amb això, saps? El van triar amb 5 anys. Exacte. Com l'ha elegit
i el van descongelant, saps? Digue'm noms. I el dia... Ell viu per completar la profecia, perquè un dia, quan hi hagi una tempesta, i aquesta tempesta se li hagi posat un nom, i el nom sigui Ramon, com ell, la profecia es complirà. Hòstia... No hi haurà més tempestes al món mai més, i ell podrà morir per fi. I no pot decidir, perquè és com una gràcia divina. Exacte. Li ve de cop i... Ramon. Cada vegada que el descongelen, aquest toca la R. Serà aquesta? No. Rosefina. Sí. No existeix. I ell mateix veus l'angústia del... No era Ramon! Segueixo un clar... Perdona una cosa, ens estem muntant un oracle de Deifos, però vingut a menys, saps? Vull dir, o sigui, ve un rei grec, escolta, guanyaré la guerra, i arribes tu, aquesta tempesta com li poso jo? Ramon, pots donar-me alguna predicció més? Només noms de tempesta, posa-la a criogenitzar que te'n vas. No, que sí. Jo m'imagino al revés, que el Ramon té molt de poder, però no el sabem aprofitar, perquè a fi de comptes el pobre està ficat en una posició de funcionari públic i no hi ha manera de treure'l d'allà, que té molt més potencial. Jo et podria predir com acabar amb el canvi climàtic, però em tenen aquí fotent noms i em criogenitzen. No puc fer res més. Tal qual. O sigui, comença a dir alguna altra profecia i li diuen, Ramon, calla't. Clar. El nom de tempesta, ja. Són les teves competències, això? Que no? Com et dius? Ramon el nombrador de profecies o Ramon el nombrador de tempestes? Bueno, en els meus temps em deien Ramon el que ho sap tot. Cap a la cambra! Exacte. Ramon no era un déu. Bueno, total, que el Ramon el treuen, vale? I ha decidit posar-li el nom Filomena. Filomena, per si no ho saps, és una santa. Ok. Vale? Llavors, a mi m'agradaria pensar... Santa de què? Patrona de què? És patrona... Hòstia... Patrona de les nevades mortals. Sí, t'ho imagines? No, sí, la història és que bàsicament no es volia casar amb un emperador perquè... O sigui, els seus pares es van haver de passar al cristianisme perquè si no es quedaven embarassats. Què? Sí, literal. O sigui, la mare es veu que era... no era fèrtil i el doctor, empenedint-se de que aquesta pobra dona no fos fèrtil, li va dir, passa't al cristianisme i tindràs un fill. Com diagnostiques? Com poses la recepta avui dia d'això? 3 ibuprofens i 4 avemaries. Però si és el mateix d'abans. És com em fa mal al peu, doncs ja saps. Molta missa i 3 avemaries i tiravilles. Pues total, es van passar al cristianisme, gràcies al doctor es van passar al cristianisme i des del moment en què el doctor els va suggerir que si es passaven al cristianisme tindrien un fill, han tingut un fill. Jo no vull dir res, a lo millor és que l'home era el no fèrtil, sí, però... I potser el mossèn no era tan salivat de com havia de ser. Mira, Filomena, vine. Ai, que necessites un fill, no et preocupis. Déu proveeix i jo sóc el seu missatger. Bueno, total, la senyora Filomena, que és patrona d'ubicació X, la qual ara no puc recordar, si ho sabeu, fiqueu-vos... Patrona del GPS... Que frega-li una miqueta, cabron. La veu del GPS és Filomena. Oh, Déu meu. Quin mal rotllo. Bueno, no, és una gravació pòstuma de Filomena, perquè sabia que és ella, tota l'estona, va estressadíssima, hi ha 30.000 GPS i ha de donar instruccions a tots. Per això a vegades s'equivoca i t'ho diu quan ja has passat la sortida. Pobret, està com una teleoperadora dels 50 posant i traient cables. Gira a la derecha, ai no, que no és per el Paseo de Gràcia. Ja sabeu, tots aquests cabrons que us foteu amb els GPS us esteu ficant amb Filomena. Pobreta. Hola, sóc el Dani i estic en el top 2 dels presentadors d'aquest podcast. Normalment aquí vindria un missatge als nostres patrocinadors, però com que no n'hi ha, doncs... Mira, us recomano anar a visitar el Pla de Serra. És un municipi del Vallès Oriental molt conegut pels seus embotits i el seu museu. Aneu-hi, però respectant els tancaments, sisplau. I si no els respecteu, no digueu que ho heu sentit aquí. Vinga, us deixo amb la propera notícia. Apa! Vale, Daniel, m'has dit que m'explicaràs alguna de política. Exacte, mira, quan un pare i una mare s'estimen molt... No. Decideixen votar un partit. Exacte. La votació... La democràcia només és de pares i mares. Daniel Giral, contes infantils per al nen polític. Ostres, en Teo vota el PDeCAT. Hòstia, que per cert no és la notícia, però va del PDeCAT. El PDeCAT retira un vídeo després de ser criticat per referència a Carme Chacón.
als col·legues de PDeCAT, que jo, si els voteu perfecte, jo només vinc aquí a posar en evidència la seva capacitat cinematogràfica. S'estan lluint a nivell de publicitat política i l'última han fet un vídeo en què una iaia està parlant amb el seu net i que li va preguntant quins polítics són i aquests quins són, en el sentit de primer, en el sentit de els iaios no se n'enteren. La gent gran no se n'entera de política, que, bueno, és una cosa que podem discutir o no. Jo tinc opinions. Però que comença dient, escolta, nen, i aquesta Chacón és la socialista? I diu, no, iaia, no. Aquesta Chacón és diferent. Ah, collons, perquè ells tenen l'Àngels Chacón. Clar. I volen diferenciar-la de la Carme Chacón. Exacte. Jo també he de dir que quan vaig llegir la notícia dic, ostres, sí que han canviat coses perquè la Carme Chacón del PSOE i del PSC de tota la vida ara estigui al PDeCAT. Sí. I estan fent, i és bàsicament 43 minuts de no, és una Chacón diferent. El cognom és el mateix, però la nostra és molt millor. La vostra va de vermell i la nostra va de turquesa. Però aquí he de fer un incís, perquè sé que ara mateix els que esteu escoltant i tu estàs amb la mentalitat de, a veure, però estem tontos del cul o què passa? I jo ho entenc, perquè sona molt tonto, no? Ojo, cuidao, que em dic Chacón però no sóc l'altre Chacón, que el meu nom és diferent. Ojo, sí, però has de pensar que perquè arribin a la conclusió de que aquest vídeo és necessari, vol dir que han fet algun tipus de formulari o test i els resultats deuen haver sortit estranys. Això és veritat. Algú ha d'haver ratificat aquest vídeo i muntar-lo tot, agafar els pressupostos, contractar gent i durant tota aquesta trajectòria de producció tot ha pensat, sí, és que això és necessari. Això s'ha de fer. És veritat que és una miqueta difícil com a persona que hagi de dedicar un vídeo de campanya política en dir, no, que sóc l'altre, que sóc la nova. Això em sap una mica greu. Imagina't que això ho haguessis de fer al col·le quan tenies com 4 Daniels o 3 Àlex diferents i és com, has de fer un vídeo de presentació de aquest és l'Àlex Jiménez, aquest ets l'Àlex Moreno i jo sóc l'Àlex Cadevall. No som la mateixa persona. I fiques les imatges al costat. Però és que és només la presentació. Però no sabies de parlar dels periquitos? Sí. Però, professora, m'has confós per tercera vegada. He decidit gastar 15 minuts per dir que jo sóc l'Àlex Cadevall. Fantàstic. Ja però escolta, i aquí tinc la meva altra pregunta. Aviam, per favor. En aquest vídeo promocional, en el qual, evidentment, es fa present de que Àngels Chacón no és Carme Chacón, que, per cert, que em sembla brutal... No apareix, No apareix qui? No apareix l'Àngels Chacón, No apareix l'Àngels Chacón? Apareix una família parlant de l'Àngels Chacón. Collons, però si t'has de presentar tu, no presentis a la que no ets. És que més, ara es confondran. No, tampoc surt la Carme Chacón. Seria molt hardcore. Com a militant del PDeCAT, truques a la senyora del PSOE. Perdoni, vull fer un vídeo en contra del teu partit. Però que la Carme Chacón ha mort, no? La Carme Chacón està morta des de fa 4 anys, tio. Perdona? Busca-ho. No. De debò? Que sí, collons. Que està morta. What? Nois, el Daniel no sabia que la Carme Chacón estava morta i que potser la política que s'entrava al voltant del vídeo és perquè la senyora està morta. He comès un terrible error. Clar, té una mica més de sentit que no es cabregi perquè l'Àngels Chacón hagi estat mencionant pòstumament... Nois, gent, canalla, quitxalla. Hem de dir que de vegades exagerem i hiperbolitzem això per fer-nos sentir una mica més ganyants i que ens treguin el mateix. No sabeu el greu que estic sentint ara mateix, perquè totes les bromes eren de hi-hi-ha-ha. Sé que les dues estan vives però tenen el mateix cognom. No sabia. Oh, uau. Bueno, no ens estem emburlant de la persona pòstuma ni de l'Àngels. Vull dir, al cap i a la fi... No, però entén-me perquè jo tinc aquí un tuit de l'Àngels Chacón. Ai, no. Que diu, bàsicament, disculpant-se i dient, hem retirat el vídeo, no volíem ofendre ningú, però clar, comença el tuit dient he parlat personalment amb la mare de Carme Chacón. I la meva primera pensada és per què no parles amb la Carme Chacón? I ara
Ara, tot el que estava pensant de la notícia cobra molt més sentit i no estic sentit superbé al respecte ara mateix. Entenc. Oh, wow. Sí, ara podem fer bromes una mica més fosques, que crec que podem prescindir d'elles. Vull dir, sí, suposo que... No, això és live action. O sigui, no trobareu coses... O sigui, no trobareu ningú podcast més real que aquest. Clar, ara mateix el Daniel està fent una cara de arrepentiment. De penediment, però és que ara mateix, és que clar, vull dir, ara ho veig l'espot i també dic, i de nou, no vull riure'n de ningú, però si tu et presentes com a Àngels Chacón i l'altra persona ha passat a millor vida, de debò has de fer un espot per assegurar-te que la persona morta no es presenta com a candidata? Però per què? Però és que per què... A veure, Daniel, un moment. Ara... Però és que clar... Deixa'm agafar a mi les rendes d'aquesta notícia, per favor. No, aquí hi ha un anunci de la iaia dient però escolta, aquest de la Chacón és del Partit Socialista i és que... no pot ser! Bueno, no ho sé. No sé què... O sigui... Daniel, va, un moment. Alemany... Que és morta! Com vols que sigui, iaia? Hòstia puta! Clar, vull dir, o sigui, és que no ho entenc... O sigui, per què han fet aquest esport? Evidentment que ho fem. O sigui, no, clar, jo t'ho soluciono en 5 segons. No, iaia, aquesta porta 4 anys morta. Si ets un imbècil com el Dani, que no se n'entera de les notícies, evidentment, però com vols que es presenti... Mare de Déu. Bueno, doncs aquesta és la reacció en viu del nostre... Em sap molt de greu. Molt d'amor a la família Chacón, a l'una i a l'altra. Lamento no haver-me informat bé de coses que fa mitja dècada que han passat. Mig lustre. 4 anys. Un lustre 5 anys. Ah, bueno, clar. 90% d'un lustre. 80% d'un lustre. 90%, última oferta. 90% no tens veu ni vot. T'has equivocat amb la notícia, Daniel. Ai... O sigui, m'estàs dient que estudiem més la notícia jo que tu. Però és que, aviam, no. Jo llegeixo la notícia sense saber que la Carme Chacón havia mort el 2017. No ho sabia, això. Jo veig l'espot de la iaia dient però escolta, aquesta Chacón és la mateixa que la dels socialistes? Jo no em plantejo... És que quin és el plantejament? Si la senyora porta 4 anys morta, com la pots confondre? Vols que t'expliqui el plantejament? Vinga, va. La iaia, com tu, no sap que la senyora està morta. Gràcies per escoltar aquest episodi d'Audio.png. Escrit com la paraula pur, no com el símbol pur. Que sí, que ja ho hem dit, això. Podeu trobar-nos a Twitter i a Instagram, @audio.png. P-U-N-T. Passeu-vos a deixar algun comentari o alguna cosa. O a insultar-nos, a fer-nos mofa, a fer-nos escarni, el que preferiu. Hòstia, i el Dani vol que us digui que molta merda. Això ho deixem aquí. M'encanta.